ja cap a la dreta per Xavi. Assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi. Messi, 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 Messi. Immens Messi. Encara Messi, encara Messi. Encara Messi, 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 gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble, quina jugada, increïble, quina jugada, Messi, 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 però més i més i més, però més, però molt més, però molt, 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 molt més, però molt més, molt més, molt més, doncs molt més, molt més, i encara més i més i més, i més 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 i tot i tot i tot i tot i tot i més i tot i més i tot i tot i tot i tot i més, tot i més, i en lectures a més, increïble, espectacular, increïble. El que li faltava a Messi perquè el comparin amb Maradona, perquè aquest gol s'assembla al del Mundial del 86, espectacular. Però espectacular, espectacular. Jo l'estic veient repetit, ja és la tercera vegada que ho veig. Primer se'n va de dos jugadors, després de quatre més, encara el porter també se'n va, després un altre intenta sota els pals arribar, però no pot perquè ell li aixeca la pilota per sobre. Tot això ho fa en 12 segons, arrenca a camp del Barça i realment, com dieu, s'assembla moltíssim al gol de Maradona al Mundial. Quatre jugadors de mig camp, el porter, un defensa sense angle, xuta porteria, rep la pilota a camp propi, es treu dos homes de sobre, creua 50 metres, creua una pilota sobre la rea, a fons gairebé sense angle, un gol de número 1 mundial de tots els temps.